Hola, bon dia a tots. Avui el que farem serà repassar un poc el sistema dièdric, o una part del sistema dièdric. L'any passat van començar a dibuixar les vistes d'un objecte. Les vistes és una manera de representar les tres dimensions que té un objecte en dues dimensions. Tenim l'alçat, que és mirant de front a la figura. Si jo estic així dret és el que veuria. La planta, que és com si estiguera volant damunt, i el perfil, que és quan estic a aquest costat. D'acord? Vale. Utilitzarem un programa en el que podem dibuixar les vistes online. Jo vos deixaré l'enllaç en la tasca que vos penjaré al Classroom, però ara explicaré un poc com funciona el programa. Bé, entre dins del programa, i este és el programa que vosaltres podeu veure. N'hi ha diferents peces. Començarem per la primera. Jo ara faré la primera i així, si teniu algun problema, podeu mirar com es fa. Bé, tinc una peça en la que, si vos fixeu, està col·locada en aquesta direcció. Si jo estic així dret, el que veuré serà l'alçat. Bé, m'he posat de front o davant de la peça i el que estaré observant és un rectangle i un altre rectangle. Me'n vaig a este costat i dibuixe en el llapis els dos rectangles. 1 i 2. I ja tindré dibuixat l'alçat. La planta, que sempre va en este lloc, serà quan jo estiga damunt de la peça mirant com si estiguera volant per damunt. Molt bé. Si no ho tinc molt clar, en este cas és bastant clar, puc moure la peça i també seran dos rectangles. Doncs dibuixe els dos rectangles. I així enmig l'altra línia ja tindria l'alçat i la planta. El perfil és quan jo estic així dret mirant a este costat. Si jo tinc la peça, el que veuria seria com si fos una L. Bé, la dibuixo així. Si m'equivoco i faig algo que no toca, dic, ai mare, la goma i esborreu. Comencem una altra volta a dibuixar i ja puc dibuixar la L, que seria el perfil. Molt bé, una vegada que tinc ja les tres vistes de la peça dibuixades, el que tinc que pitjar és a la càmera, perquè el que fa és una captura d'esta imatge i després la podreu afegir, la podreu posar en la tarea del Classroom. La va baixant a l'ordenador, ¿vale? I cada volta que acabeu una peça, pitgeu a la imatge. Bueno, anirem a la segona, ¿vale? Accepto i es començaria a dibuixar la segona. Què és el que vull que en esta tasca? Recordar un poc l'alçat, la planta i el perfil i comprovar de què vos en recordeu de l'any passat. Heu de fer durant una hora les que pugueu. Cada vegada són més difícils, però no passa res. Heu d'intentar durant una hora les que pugueu. Després al Classroom tindreu que pujar a la tasca que vos penjaré tots els arxius que heu fet. Vale? Vinga, molt d'ànim, qualsevol cosa en demaneu. Adeu.